sempre havia tingut clar que volia, bueno, que m'agradaven les carreres teòriques del tipus biologia o física, però tenia por d'escollir-les pel que fa a les sortides professionals. Llavors, l'any que jo havia de començar a estudiar, em vaig enterar de que homologaven el títol universitari en biotecnologia, i llavors va ser quan ho vaig veure clar. Mare Nostrum és el supercomputador més gran a l'estat espanyol i és un dels més potents a nivell europeu. Llavors, està constituït per 10.000 processadors, o més de 10.000 processadors. Llavors, és una eina molt potent en el que és la ciència computacional. I la meva feina, el Departament de Ciències de la Vida, es centra en la recerca bàsica dins de l'àmbit de la biologia computacional, més concretament en l'estudi de les interaccions proteiques que donen resposta a funcions vitals en els organismes i també en la cura i en el tractament d'enfermetats, com ara el càncer. Vaig trobar la meva feina actual gràcies a les pràctiques que la Universitat de Vic em va proporcionar. Des d'aquest punt de vista van ser unes pràctiques molt satisfactòries, no només pel que vaig aprendre, sinó perquè em van obrir les portes al meu futur professional.